orígens de l'Església van ser uns orígens minoritaris i de persecució. Després potser es va passar per una època d'institucionalització i d'una església com a poder, i que ara podríem estar en un moment dolç, en el sentit que estem trobant un lloc a la societat. Hem d'aprendre a mirar les coses veient el got ple, no tant la limitació. O sigui, una mateixa cosa pot ser una pega o pot ser una oportunitat. Hi ha un moment de crisi general, penso, i l'Església doncs, no és menys ni més. Entomar-ho, hem d'abordar que estem vivint aquest moment i amb el que hi hagi, doncs, treballar. No. Ens hem de preocupar lo just, penso. Ara tenim l'oportunitat de treure'ns de l'Església realitats i circumstàncies i aspectes d'altres temps que ja no responen a l'actualitat i als interrogants del món d'avui. Hi ha un moment molt fort a nivell d'Església amb tot el que està passant del tema dels abusos. A mi m'agrada anomenar-ho, perquè a vegades passem de puntetes pel damunt. Sí, amb tot el que està passant a l'Església, però què està passant? Diguem-ho, no passa res si ho diem. Penso que hem de ser molt valents. L'Església ha de ser valenta. Veure també què és el que pot portar aquestes persones o les persones a una situació d'aquestes, aquest voler abusar de l'altre, que és contrari al missatge evangèlic. Com és que això es dona? No és exclusiu, evidentment, de l'Església, dels sacerdots, però quan aquí es dona hem de veure com ho fem perquè no es torni a produir, d'una banda, i de l'altra, si aquestes persones o quin suport necessiten les persones per regenerar-se o refer-se. De poder ser humils, demanar perdó i quan calgui que hi hagi justícia, però sí, fa mal. Sinó que l'Església ara té una oportunitat de treballar també en la societat, perquè això no passi ni a les escoles, ni al gimnàs, ni a la família, d'això. Ha de treballar fermament, però realment ha de començar a treballar en l'interior de l'Església. I, tot i el culpable, l'Església no es pot desentendre. També l'ha d'ajudar aquesta persona. Jo crec que així. La justícia ha aplicat la seva llei i l'Església, amb molt sent mare i misericòrdia, està a prop d'aquesta persona. Hem d'acompanyar, penso, hem d'acompanyar i l'Església sigui un lloc d'acompanyament d'aquestes víctimes i sigui un lloc transparent de protecció, també. Que sigui transparent i l'Església sigui un lloc de protecció. No hi ha tants joves com abans. En la meva família érem 6 germans. I jo veig els seminaristes, els conec, no? Doncs, i veus que efectivament estan més preparats per poder prendre unes decisions i poder arribar a ser sacerdots d'una manera més preparada i responsable. Jo crec que la crida hi és igual. Hem d'acompanyar, hem d'ajudar, però també hauríem d'aprendre a llegir què deu voler dir aquesta crisi vocacional. Potser també deu voler dir que hem d'aprendre a fer les coses d'una altra manera. I que potser aquesta manca de vocacions també pugui portar a més paper de laics. Si no vols per gust, per força, doncs potser l'esperit també està treballant per aquí. Ser valents, aquell que sent per dintre, no serà que ser valents i posar-se en contacte amb persones que els hi pugui ajudar el discerniment, ser gosarats i valents, però Déu crida, i tant que crida. No hi ha dubte que 60 anys hi ha hagut moments de dificultats, moments de proves, després d'un concili plegaven companys de capellà, plegaven i ho deixaven, no? I això ens preocupava i molt. A vegades penses que estàs donant, estàs fent i potser no hi ha prou resposta, no? I això a vegades et toca, no? I et pot portar un cert desencís. Però Déu m'ha acompanyat sempre, eh? Després hi ha les proves normals de la gent, que a vegades fas coses, no et surten del tot bé, eh? També pífies, però bueno,
Però penso que tot ha sigut una escola de creixement. Tot ha sigut una escola de creixement. No té ni enrere, no. Ja... L'exercici del ministeri a través de les celebracions en bé dels altres, acollint-los, escoltant-los, ajudant-los, a mi això és, hi ha moments que m'ha produït una gran alegria i una gran joia. No sé, és bonica, és la vida del capellà, és maca perquè si et deixes tocar per la gent, jo em dic que quan me'n vagi a casa del pare, tindré tants noms i tanta gent que som rics. Som rics des de la senzillesa i des de tenir gent que has pogut estimar, grups que t'has pogut dedicar, gent que has pogut seguir, que t'han acompanyat. No sé, és una benedicció de Déu poder seguir la teva tasca, la teva vocació, doncs, sentint que Déu t'acompanya mitjançant els altres. I també ha estat una gran joia, i que de tant en tant faig l'experiència, que el Senyor m'ho posa a les meves mans, és acompanyar persones. Una església senzilla, de peu pla, que acompanya i es deixa acompanyar, que escolta, que comprèn més que no jutja. Llavors el missatge evangèlic per mi passa perquè l'Església estigui al costat dels febles, en totes les esferes de la vida social i política. Jo m'ho imagino així. Jo veig una església així, una església donada als altres, servicial, atenta, una església que s'identifiqui als pobres, als desvalguts, als immigrants, una església que es deixi interpel·lar pels joves i per la dona. Per l'església, per la dona, s'ha acabat. La dona l'hem d'escoltar, i els joves també, perquè tenen quelcom a dir-nos. Pues acollidora i servicial. Aquestes dues coses. Jo destacaria la confiança, les ganes de servei, la paciència i una obertura de mires per poder tractar tota la gent i tots els problemes que li van a parar. Deixar-nos de luxes i deixar-nos de coses i presentar-nos amb les mans buides, eh? Aquí tenim. Jo intento posar, mira, disponibilitat, intentar estar per la gent, intentar escoltar, intentar no caure en ser gestors. Hem d'anar passant de ser cada cop menys gestors i més acompanyants. Que la meva funció és comunicar amb il·lusió, amb interès, amb sentit, amb fe, Jesucrist. Si a mi l'Església em dóna l'oportunitat de poder celebrar i compartir la fe, jo vull aportar i celebrar i compartir la fe amb altra gent també, perquè també penso que és recíproc, és un feedback, no? Jo puc celebrar la fe en l'Església, l'Església és la que m'ha transmès, bueno, els pares, però mitjançant l'Església m'ha transmès la fe, no? I jo, pues, no és que em senti amb deute, però sí que vull, des de la llibertat, transmetre aquesta fe, perquè a mi m'omple. Jesús diu, entre vosaltres no és com en el món, que la gent el que vol és ocupar un lloc de privilegi. No, aquí es fa per servei, i per tant, el que es pugui sentir el principal és per poder servir millor. Com un bon pare de família, Sant Pere ja ho diu, el pare de família s'ha de sentir pare de família per servir, perquè no falti res a aquella família. Jo personalment la meva vocació és familiar i professional ara també, perquè la feina de l'ensenyament pot ser molt cristiana també, per dir-ho d'alguna manera. Pots ajudar molt als altres des d'una posició que pots donar molt. Jo m'ho imagino així, igual ara que d'aquí 10 anys, que d'aquí 15, no... La meva aportació no veig que hagi de canviar molt, pot millorar, però no, canviar no, més que res millorar potser, no sé. Què els diria als meus companys preveres? Que no, que valorin la pregària i que valorin també aquesta dimensió caritativa de l'Església, però de veritat. Que donar gràcies a Déu pel camí que hem fet junts i que l'Esperit que complementi el que nosaltres no acabem de completar, que ho faci ell la resta, perquè l'empresa és seva al final. Nosaltres només som servidors. Centreu-vos en Jesucrist. Estimeu-lo profundament.
Doneu gràcies pel vostre ministeri i no us canseu mai d'exercir-lo. Sapigueu que Jesús us necessita i que a través vostre ell vol arribar als fidels i a la gent que us envolta.